Sí, comencem. Bé, doncs el vi que esteu tastant, com us he dit a dalt, és del Pinell de Brai, de Cala Simona, i ara Josep Ramon, vine aquí, que és l'elaborador del vi, us parlarà, us explicarà com és este vi que esteu tastant avui. Este vi és un blanc jove i ecològic, i entre la comarca veïna d'un poble, la comarca veïna de la Terra Alta, d'un poble que es diu Pinell de Brai. I bueno, està fet en garnatxa blanca, aquí diem garnatxa blanca, i una miqueta de moscatell. I està fet també al premsar, és un moscatell. O sigui, només aprofitem el 60% de la premsada. I així se dona més enormes males i ja està, és ecològic, l'etiqueta l'ha fet la nostra filla i tot és una mica més el celler nosaltres també tenim les vinyes i ho fan en un celler que pot elaborar ecològic i intentem fer molt poqueta quantitat perquè són molt poquetes botelles i s'ha fet amb molt carinyo i la manera d'escullamar, tot tradicional i tot això. Però Josep Ramon, el més important, el preu que... El preu és normal, hauria d'anar molt més car, perquè a vegades si va car no se li dona importància, per exemple, si va car, però a vegades si anarà car per que dona la importància als mixers. El barat no d'això, però ha fet un preu intermig, hauria d'anar molt més car del que va, perquè tot vol molts diners, la botella, el sucre i tot, però he fet un preu intermig. Si el voleu comprar, allí ho entendran. Vinga, moltes gràcies. Us ho preu, Carlos? Hi ha comissió i no se pot dir. Molt bé, Marta, com vulgueu. No sé si em veieu. S'aixeca una mica, si no. Bueno, m'aixeco ara i després ja em tornaré a sentar. A veure, aquí hi ha gent que ja em coneixeu. Que t'estic gravant. Soc la Marta, soc la Marta de Cala Simona i estem aquí, jo i 6 dones més, bueno 5 avui perquè una per raons familiars no ha pogut vindre, a presentar un projecte que ens ha fet molta il·lusió i és un projecte que naix a partir d'un curs d'escriptura tan senzill com això, un curs d'escriptura creativa i que este curs se diu Vull escriure i si el voleu buscar és un curs online i està dins d'una espècie de plataforma del món relacionada al món de l'escriptura que es diu La Llibreta Vermella i este curs d'escriptura el porta, el conduïix, és la nostra teacher, la nostra mentora, el nostre referent i la nostra guia de la paraula escrita, per dir-ho així, perquè ens ajuda molt i ens ha ensenyat molts i molts trucos de com saber escriure mínimament bé, que és la Teresa Saborí. I este curs d'escriptura comença en que fas una sèrie de coses durant la setmana. Cada setmana vas escrivint, vas creant històries, vas creant relats a partir d'aquest viatge que us he dit. Però el més bo de tot és que aquest curs d'escriptura, que és aquí on vaig a parar, va evolucionant i la gent que, per dir-ho així, tenim ganes d'escriure una miqueta més i volem aprendre una miqueta més, doncs el que fem és fer un pas capdavant i li demanem, o la mateixa Teresa ens incita i ens provoca que li demanéssim de fer alguna cosa més. I dins del mateix curs d'escriptura, que som moltíssima més gent dels que estem aquí, vam crear un petit grup, que som els que estem aquí, que ens diem Vull escriure plus, ara estem dos ja, per primer plus, i a partir d'aquí vam començar a escriure una trama
que ha acabat sent una criatura que es diu Ordin Drames, aquí, i que no és res més que una sèrie d'històries entrelligades, tramades, enmadreixades o com relligades, llatades, és a dir, tots els sinònims que venen del que és lligar i fer una lligassa de la paraula escrita, i que està fet en tot l'amor del món i en tot el carinyo, i que ara poquet a poquet us anirem explicant una miqueta com naix, com surt, com hem anat tramant totes aquestes històries i tots aquests relats. I després una altra cosa que voldria dir, per començar, és que este llibre està fet a partir d'un altre llibre, i això és la curiositat. La curiositat és que és un llibre fet a partir d'un llibre que es diu La fabricanta, de la Dolors Montcerdà, i a partir de diferents fragments d'aquest llibre de la Dolors Montcerdà, que era una escriptora que va ser molt valenta perquè va escriure entre acaballes del segle XIX i el segle XX, i va ser de les primeres o la primera dona que va escriure en català i va posar el seu nom, no en pseudònim, com la famosa Víctor Català, la Caterina. A partir d'este llibre de La fabricanta, que parla evidentment de les dones, i aquí estem 6 dones i la que falta 7, per escriure una miqueta el valor de la dona de Barcelona industrial de principis del segle XX. I ara us anirem explicant una miqueta com va. I res més. Espero que us agradi tot el que estem dient, tot el que estem fent, i esperem que ni compressiu uns quants, que es poguéssiu gaudir llegint. I ara seguirem amb la presentació. Jo soc la Txell, quan escric soc la Meritxell Magrana, soc mestra, soc terapeuta, soc artesana, m'agrada molt llegir, m'agrada molt escriure, m'agrada fer coses amb les mans, m'agrada cantar, i especialment m'agrada explicar contes, explicar, m'agrada molt, soc de contes també. Jo crec que de vegades la veritat, quan ens la diuen a la cara, no l'acceptem massa bé. Però si ens l'explica una rondalla i ens fa així com una mica de trampa, ens la colen, no? I la meva idea és això, faig contes terapèutics per infants i per adults que encara tenen el nen a dintre, que expliquen veritats però d'una manera que, sembla que encaixa, pot parlar. I res, jo soc de Barcelona, però ja fa molts anys visc a Lliçà d'Amunt, amb la meva família, al Vallès. I res, tot el que he dit ella. Petita, i seguit perquè vaig ser dotada així, jo soc quan escric sobre l'escala, vinc de Llull, perquè jo soc nascuda a Llull, perquè és que no ho coneixeu, el Solsonès, Port de Comte, tampoc, doncs allà dalt a les muntanyes del Pirineu, però com que dic, jo vaig néixer a Lladurs, a prop de Solsona. Al llarg de la vida he anat vivint a diferents llocs i m'he anat molt bé en diferents ambients. Bàsicament he dedicat al món de l'ensenyament durant 35 anys, o 9 anys de la meva vida. També m'he dedicat al món de la sanitat i a altres àmbits. Vaig aterrar des de petita. La meva afició, quan era allò, jo vaig néixer pagès i quan tenia unes nenes sempre deia: mama, deixa'm 5 minuts de descans per poder llegir. O sigui, el meu joc preferit sempre era sigut llegir. Agraeixo els 5, 10 i 15 minuts que em deixava la mare per llegir. Aleshores vam aterrar, quan et jubiles, i ara què faig de la meva vida? Si jo sempre he anat a escola, tinc una vida superorganitzada i amb el meu horari supercobert, no? I som horaris, dius, què farem? I clar, evidentment, quan una jubila el primer que pensa és viatjar. Per això la gent diu un viatge. Dius, clar, només que passa un problema és que el sou ja no és el mateix, no? I a part va arribar la pandèmia i això va fer que desenvoluqués en diferents cursos d'escriptura. Finalment, per una cosa, per una altra, i anaves fent les teves piruletes d'escriptura que ja havies practicat, i llavors vam aterrar avui d'escriure.
amb la presa servit. La veritat és que els seus reptes setmanals doncs, eren allò, ostres, he d'escriure una història, he de posar aquestes paraules, i bueno, anar lligant mots, i això va com engrescant molt. Perquè a més dius, com que no és un text gaire llarg, jo ho faré amb una estoneta, no necessito 3 hores d'escriptura. Després va arribar aquesta proposta d'explicar-nos com s'escriu bé, no? El complet, el document, tal. Dius, coses que quasi la majoria coneixeu, perquè s'han explicat a l'escola, però que les hem oblidades o que les tenim allà en un racó. A partir d'aquí vam començar a escriure històries més llargues i finalment quan es va fer aquesta proposta doncs ens vam amb el que destacar. Jo diria que aquesta obra el que destacaria és l'harmonia que hi ha entre 7 dones. No? O sigui, l'obra està basada i tal, però que hem sigut capaces de crear un experiment literal. Això no és una novel·la, això és quelcom diferent. Una novel·la, un autor, es posa, l'escriu, firma, i si té èxit o bons padrins, doncs vale, i si no, doncs es queda en un calaixet. Això és un experiment que s'ha de viure com que és un experiment i veure que 7 persones de determinada edat ja són capaces a vegades de renunciar al que nosaltres havíem escrit en primera instància per afavorir el grup, perquè hi ha una harmonia dins d'aquest llibre. Jo us convido a llegir-lo perquè és com una pedra que comença, però que s'ha de fer molt més gran. No es pot acabar amb un experiment que han fet 7 dones dirigides per una altra dona i ja està. No, perquè penso que és una manera d'escriure molt diferent a la que ens tenen habituats. Ens tenen habituats que un autor o la fa, a tu t'agrada més o menys, opines, cadascú opinem el que ens sembla, dius no, això és un acte de generositat entre nosaltres. I que us el volem presentar com el que és, com un fill complet. Desitjo que us agradi i que us agradi. Bé, jo em dic Pepi Andreu, soc l'Amèlia. Quan escric és molt agosarat per mi dir això de quan escric i escriure i escriptora, tot i que la nostra professora, la nostra mentora ens diu que som escriptores, que jo em pensava, jo sempre havia volgut escriure, però em pensava que estava reservat a uns quants. Que jo no m'atrevia ni... I llavors vaig descobrir per les xarxes, les xarxes que poden ser molt addictives o molt dolentes, i per les xarxes vaig descobrir una noia que deia, ets un escriptor però no tinc temps, però no sé si en sé, però no sé com fer-ho, però no... Bueno, jo pensava, ai mira, aquesta noia, bueno, passava. Un altre dia, ets un escriptor però, i vaig pensar, bueno, doncs mira, m'apuntaré aquí amb els escriptors però, i la veritat és que, bueno, tinc la sensació de pertànyer a una família, la família del Vull Escriure i sobretot la del Vull Escriure plus 2, no cal que hi posem tants noms i cognoms, però sí que és això, perquè, com ha explicat la Escali, hem fet, bueno, tot això que hem fet és com un patchwork, és a dir, cadascú amb la seva pròpia manera d'escriure i amb la seva manera de veure les coses, doncs ha posat la seva part, no? Llavors, a partir de la novel·la de La Fabricanta, hem anat fent ja 3 fragments de La Fabricanta i en cada fragment dèiem, a veure, a partir d'aquí ens podríem inventar més personatges, penso dir coses diferents, però sempre basant-nos en la novel·la. I han sortit personatges que poden ser rajoles, que poden ser taules, que poden ser un gat, pot ser coses diferents. I ho hem anat lligant, sempre guiades per la Teresa. Cada text l'escrivíem, el comentàvem, l'esborràvem, el reescrivíem, perquè realment escriure és esborrar, reescriure, repensar, tornar-t'ho a mirar, fins que arriba un punt que dius
no m'ho miro més perquè mai no l'acabaria, no? Perquè sempre hi tocaries coses. I bé, amb això ha sortit l'Ordint Trames. No hem ordit cap complot, no hem fet cap... Bueno, no hem maquinat, però sí que cada dimecres, connectades a internet, anàvem aprenent les unes amb les altres. Us he dit que em dic Amèlia quan escric, vaig néixer a Montblanc, vaig ser a Tarragona, vaig viure a Manresa i viscut, que és a Osona, des de fa gairebé 40 anys. Vaig estar 37 anys a l'Institut Jaume Callís de Vic, ensenyant anglès, i no tenia temps d'escriure en aquella època. Criatures, institut, corregeix, en fi, si aquí hi ha profes, doncs, bueno, preparar classes, sempre pensar, i ara tot això m'ha permès escriure, i sobretot perquè, com diu la Teresa, si escrius cada setmana, si escrius cada dia, cada quan sigui, això et dona múscul, això fa que l'exercici doncs, bueno, esdevingui una pràctica constant i per tant vagis agafant experiència. O sigui que esperem que gaudiu d'aquests exercicis d'escriptura. Ja està. No us ficaré jo també perquè si no no m'haureu, però soc així que jo. Jo soc a la Versus i em dic Maria Dolors i també vinc del món de l'educació. De totes maneres, això jo de molt petita ja, quan anava al col·le, abans d'entrar, entràvem a les 9, ja tenia una colleta de nenes allà que jo els llegia contes. Els inventava i llegia contes, perquè això no era inventar sempre ser el meu. Però clar, ho feia sense cap tipus de normativa de res, faig perquè em sortia els aterrei i deia, soc exitosa. Però clar, després et dones compte que s'ha d'escriure bé i una mica de propietat. Però també, doncs, amb la Maria Teresa, la Teresa, vaja, vam buscar aquest món de escriure i vam començar poquet a poquet. 300 paraules, 400 o 200. Aleshores això era molt fàcil, perquè hi havia uns textos que tu podies elegir abans de començar l'època, que començava a voler escriure, i per exemple deia, què farem? Doncs, per exemple, pintors famosos. Jo explicava la vida d'un pintor i una paraula. Llavors havies d'escriure sobre aquella paraula. I ens tens a nosaltres que no escrivim aquella paraula. Fins que, com tot hem dit nosaltres, ens havia fet molta... ens havia agradat, ens anàvem llegint i ens criticàvem, i ens posàvem floretes i espinetes, que vegades diem nosaltres. Les floretes que això va ser molt bé, que divertit, però... ja està. Però, i potser si haguessis fet un lligam per aquí. Però tot això és el que hem fet amb el Plus, amb la Teresa Seguri, que ella és escriptora, que tenim molts llibres ja és coneguda. Llavors ens ha ajudat a bailar. Per què no? Nosaltres tenim moltes ganes de fer coses, per què no fem doncs, un equip nosaltres? Vam buscar un text, que era la fabricanta, i és això que us diu la Mica. En 3 apartats, vam anar descrivint aquella escena i vam posar més elements. Llavors el bo era que, per exemple, jo podia escriure molt així al meu rotllo, però, clar, havia de combinar-m'ho amb totes elles perquè jo no em passés ni aixafés a l'altre. Doncs això també va bé per tal de coordinar-te i per relacionar-te. I a partir d'aquí han escrit a part d'una tècnica que és això de saber, per exemple, com dèiem, al començament, l'ús i el desenllaç, tot això que tingués una mica de consistència. I és el que estem fent. I cada vegada sembla que ho anem adquirint més. I va, tu, i digue'm que no t'ha agradat. Saps una mica ja aquella ànima que tens a l'hora d'escriure, que ens observa. I a part de que se'ns ocupa, doncs ens hem coordinat nosaltres moltíssim. Ha nascut una amistat que no crec que vagi així un escriptor i ja estic. No, ens coordinem i parlem i ens comuniquem. Tu fa dies que no ens veiem, què us sembla si féssim? I això és el llibre. I és aquesta col·laboració que a més de la Montserrat,
que és una senyora que val molt la pena, una dona que en la seva època doncs, ha estat la primera persona que va anar, que va ser presidenta dels Jocs Florals. Posava el nom del seu marit, potser posava el seu, ho van dir, jo soc aquí i tal, i una dona que va ajudar a la Barcelona de principis de segle, d'una indústria. I va això, perdoneu el rotllo, però... Jo dic Antònia Moïs, a la Lliga sobre l'Obra. Visc a Gurb, a la comarca d'Osona. M'he passat tota la vida en el negoci d'hostaleria familiar. Ara estic jubilada i visc a Pagès. Soc una lectora empadreïda, sobretot de novel·les del gènere negre i històriques. M'agrada escriure relats, dibuixar i pintar. També la grafologia, el llenguatge no verbal i tot el que tingui a veure en l'estudi de les persones. Això del llibre aquest va sortir perquè va dir que volia més de vull escriure normal i van fer, vull escriure vitamines de l'escriptura. I cada setmana una vitamina diferent. I com va acabar el curs, diu, doncs ara fiquem les vitamines en un llibre, a veure si sabem fer els relats que lliguen les vitamines. Una mica dit, però bé. I és el que ha sortit. Esperem que us agradi. Jo voldria afegir una coseta més que res per a aconsellar-vos, suggerir-vos i animar-vos a una cosa que les que estem aquí davant des del primer dia sempre ens ha fet molt respecte i que encara penso que encara m'ho fa ara, que és el full en blanc. És dir, no hi ha res a vegades que ens fa més respecte de dir jo no en sé d'escriure, jo no tinc paraules, no sé com feu, no en sé, no soc cap escritor ni cap escritora, ni molt menys. Però penso que perdre la por al full en blanc és un repte, ja personal i en aquest cas en una complicitat absoluta en totes elles, que ens ha ajudat a crear un experiment, com bé ha dit, no sé si l'Escali o la Meritxell, un experiment literari, perquè podem dir literari, perquè no és res més que literatura. Jo penso que cada paraula té la suficient força per a poder-li dir literatura, perquè pot transmetre moltíssimes coses i moltíssimes emocions. I el que us animo és això, és dir que per poquet sentiment que tinguéssiu i les ganes de voler escriure, sigui el que sigui, escriure és allò que us donarà força, és dir, no heu de tindre por a escriure ni por a un full en blanc, perquè és allò que us donarà la força per continuar, per seguir, per sentir-vos més vius. I en el meu cas, i aquí us ho dic públicament, és dir, tot va ser gràcies a una amiga que em va dir o t'apuntes tu o t'apunto jo. I realment, és dir, va ser un dels regals més bonics que m'ha fet aquesta amiga i de la vida, en aquest sentit, perquè va ser un moment delicat de la meva vida, amb problemes de salut, i el vull escriure i haver conegut, sense conèixer-nos físicament, perquè ja us dic, ja ho han dit, cada dimecres ens connectàvem online, no ens veiem les cares inicialment, perquè el que fèiem era enviar els relats que ens demanaven, ens criticàvem a muerte, és dir, ja hem parlat de floretes, de roses, i moltes roses, però després estava la crítica, que és realment el necessari i és com n'aprenem. I que no ha de tindre por en aquestes coses, és dir, escriviu, no tinguéssiu por de dir jo no en sé d'escriure. Us aconsello, us animo a que tots els que esteu aquí diguéssiu a tothom que escriure és una sortida a tot allò que tenim dins i que això penso que ens fa més persones i que ens fa més poble. I parlem del poble del món, no? I que això és el millor. I també us he de dir i us he de transmetre que gràcies al que és la paraula escrita i a la seva capacitat comunicadora, perquè no és res més que això, la seva capacitat comunicadora, ens ha donat un ventall d'emocions i de complicitat i de generositat que no hi ha paraules per a descriure. I ara me deixo la paraula a Meritxell, que és la respectiva.
Pensava que havíem de fer-ho segudes i potser no m'heu vist, però soc la Txell d'abans, perquè veu que ho he sentit abans. Jo voldria dir una cosa, això que deia ara la Magda de les espines i de les roses, que és del que més aprens, i també de les propostes. Què et sembla si aquest, en comptes d'aparèixer aquí, el fas aparèixer abans, perquè ja, o més tard, saps? I la idea que et dona l'altre t'ajuda, i també t'ajuda a aprendre a donar-li idees a l'altre, no? De manera que jo crec que els relats que escrivim tenen una mica també de les altres, perquè ens hem enriquit amb les seves propostes, ens han donat idees, que clar, després la feina és teva, no?, de posar-te en pràctica, o dir, mira, no, el text aquest jo ja l'he fet així rodó, però en el nostre cas jo crec que ens ha vinculat molt la paraula, perquè com ha dit ella no ens coneixíem físicament, ens vam tocar quan ja ens vam fer una abraçada, però ens vam conèixer a través de les nostres paraules i això ha fet un vincle realment molt bonic. Ara el que farem serà llegir-vos algun fragment d'això. Tal com us ha dit abans la Pepi, hi ha personatges, és a dir, us heu d'imaginar una escena de la fabricanta, imagineu que l'escena fos aquesta, i que la Magda fos una protagonista i la Dolors una altra, i l'altra gent hi ha públic. Si mirem aquesta escena, hi ha altres personatges que no són només el públic en general, pot ser un senyor que passa, pot ser el que està a punt de movent la càmera perquè ens gravi millor, pot ser la copa de vi, pot ser el vi, pot ser aquesta estufa que està apagada esperant que l'encenguin a l'hivern. Llavors el que nosaltres fèiem era mirar com si fos la foto de l'escena i anar buscant altres personatges. Què passava? Que si jo feia un dels personatges i li feia una història al darrere, si al darrere venia un altre i parlava també d'aquell personatge, havia de respectar com jo l'havia fet, si era simpàtic, si era antipàtic, si era una mica fatxenda, si no, si un bon home, saps? I això ens ha fet, com ha dit ella, no trepitjar-nos i anar-nos com tramant. Per això ens va venir això d'obrir la trama. Llavors, els fragments que us llegirem ara no tenen connexió entre ells, són de diferents personatges. Només és un fragment perquè tingueu un tastet de com està escrit amb diferents personatges i amb diferents veus, aquestes 7 veus. Sí, vale. Jo us deixo un petit fragment que parlaria d'una noia pica. Us la llegeixo perquè veiem aquesta noia pica allà i ningú sap què significa ser un supervivent fins que ho viu en primera persona, fins que ets el darrer far, la darrera esperança dels que t'han precedit i ja no hi són. En tu es depositen totes les expectatives per perpetuar-se entre els vius. Bé, en aquest cas parlen en fusta, que és un carro tibat per un cavall, en fusta, la carcassa, diguem-ne, es comunica amb el cavall, amb el cotxet, ningú sap, es comuniquen però ells es comuniquen. I en fusta diu, ja ens crida una senyora jove, que està en estat, acompanyada d'una noia molt joveneta. Van al carrer Ferran i ara parlen dues senyores. No et preocupis, l'Eucàdia, ara tot ho veus gran, però aviat ho veuràs tot més a mida. Senyora, ara per ara la vista no m'alcança a veure-ho tot, de tantes coses com veig. Ja t'hi acostumaràs, ja. Digues-me, doncs, què hi portes a la maleta? Tot el que tinc, senyora Beatriu, un vestit per anar a missa, unes mitges d'hivern, un mocador de la padrina i un missal. Ah, i el rosari! Molt bé, et posarem roba nova, amb un vental de puntes i una còfia, i ajudaràs la cuinera mentre no hagi nascut la criatura. Jo ja en sé de criatures, senyora. La Pepeta del costat de casa tenia 7 xiquets i jo l'ajudava. I també a la Càndida, que en tenia 4, 2 parells de bessons ben igualets. Us he dit una mica que tot això passava a la Barcelona industrial i que tots els menestrals, el menestral
havia perdut una mica de categoria i la gent anava a la indústria perquè donava més diners. Hi havia també el contacte que hi havia des de Barcelona a Cuba i de Cuba aquí, saps, que eren els indianos, tota aquesta zona, i molta de tela que anava per allà. Llavors hi havia un carrer que tenia els cors que llavors el que feia era que la gent treballadora pugés una mica de categoria amb el plan intel·lectual. I llavors en Juli Garreta, tota aquesta gent, doncs ajudaven que la persona que no tenia tant poder adquisitiu i tal, doncs pogués trobar una mica de cultura i havien fet llocs de trobades i això. Llavors, en aquest món resulta que el personatge que vaig fer jo és un indiano que va a Barcelona perquè li han dit que hi havia una indústria, que hi havia fàbriques i que anava bé i ell li interessava per terres. Llavors va i la protagonista de l'obra, diríem, Saraya, està enamorada d'un noi que va conèixer l'Euterpe. L'Euterpe era un lloc on es anava en claver a fer música i on la gent hi anava a passar l'estoneta i a prendre alguna cosa així. I llavors doncs, aquesta noia es va enamorar d'un noi. Però aquest noi, en principi, no va tenir gaire èxit allò. Però es va enterar de que resulta que treballava en una fàbrica propera al carrer on vivia ella i treia el cap a la finestra al balcó cada dia a veure aquella hora en concret a veure si passava. I allà doncs veia la gent que passava pel carrer, les coses. Jo em vaig encapritxar amb el senyor que venia de les Amèriques, el senyor Blat, el senyor Miquel Gambel, passava cada dia pel carrer on l'Antonieta vivia i diàriament acostumava a treure el cap del balcó. Amb tota la quantitat d'éssers que deambulaven pel carrer, sobresortia un senyor de mitjana edat, ben plantat, vestit acuradament i amb un barret que li donava un toc especial. Un senyor del Dumà. Jo vaig escriure un relat que es diu A Castanyada i un fragment és, ho diuen els panellets, parlen els panellets. Quina emoció murmuren els panellets. A veure a qui ens menjaran primer, tots són boníssims. No cal que somieu, panellets, només ens menjaran a nosaltres. Són molt més bones, així torradetes i calentes, que per això es diu A Castanyades i no A Panellada. No se'ns podran resistir. Nosaltres també tenim més varietat que castanyes, en canvi vosaltres totes negres, iguals, no somieu que guanyeu. És un fragment. A veure, jo vaig llegir un fragment d'un tros d'un dels relats que he escrit jo i parla, com deia la Meritxell, d'un personatge així peculiar que surt a la novel·la i és protagonista d'aquest relat, que no és ni més ni menys que un gat de carrer, no? I que és un gat de carrer que viu i deambula pel carrer on viuen els protagonistes de la novel·la La Fabricanta, que és el carrer Sant Pere Mitjà del barri de la Ribera de Barcelona. I la conversa que us llegiré ara és la conversa entre el protagonista, que és este gat de carrer, i un altre gat que li fa una miqueta la punyeta. I diu així: escolta, on vas tan decidit? Em pregunta el marrameu, un gat de pèl ben roig i lluent. No miris més aquesta gatera, aquesta ja té amo i sóc jo. Em solta un esbufet i diu: no tens les ungles prou afilades ni les potes prou destres. Això ja ho veurem. Qui t'has pensat ser, galifardeu de pa sucat en oli? Li he respost amb la cua aixecada i les orelles ben tibades. Si vols brega, la tindràs. Doncs el meu fragment, aquest balcó que us ha explicat a versos, que està aquesta noia mirant a veure si ve, en aquest balcó hi viu una cadernera
I el que jo us llegiré ara ho diu aquesta cadernera, la cadernera de l'Antonieta, i parla d'una cosina que té que es diu Florentina, i diu així: quan l'altre dia va venir a casa la Florentina per parlar-li d'un tal Dominguito, em va fer malícia. Es van estar una bona estona al balcó i em bullia la sang. Si se m'acosta una mica més, li clavo una bacarada que encara se n'estaria sentint ara. I a sobre, la molt desbaratada, va i li diu, com si fos una gran notícia, que el menestral de l'Euterpe viu per aquí. Com si nosaltres, la brana, els geranis i els altres ocells engaviats del carrer no li haguéssim fet veure això a l'Antonieta ja fa un munt de dies. En tot cas, el comentari de la cosina toca campanes ha reforçat la nostra feina i és per això que darrerament l'Antonieta es passa tot el dia al balcó, buscant el menestral ben plantat que li ha robat el cor. Bueno, i ara per acabar us voldríem comentar una cosa i fer-la entre totes. Primer jo ho llegiré i després ja ho sentireu. Pel dia de la presentació, la primera presentació que vam fer dels Vintrames va ser a Vic al novembre passat i la Meritxell i la seva parella, la Meritxell va escriure un poema, que és una cançó, i la seva parella li va posar música. Avui el seu home, el seu marit, no ha pogut vindre per malaltia, però jo llegiré la lletra i després la Meritxell la cantarà. Tingueu compassió, perquè farem a capella, I nosaltres intentarem no destorbar gaire i que el sol que fa que no marxo, perquè la veritat val la pena escoltar-la. I ara us llegiré una mica com va. Bueno, la cançó se titula, evidentment, com ha de ser, Ordintrames. Diu: plou fluixet, com per no fer nosa. Sento la remor de l'aigua quan arriba a terra. És un temps per lletrejar filades, per sembrar llavors històries a la feixa blana. Enfilant, teixint paraules, ordint la trama, deixant-les ser. Un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries, ens teixim. Plou fluixet, versets i cal·ligrames, llatadores de relats, de fils i personatges, d'oracions, va l'agulla enfilada. Embastem, cosim i descosim cada contalla. Enfilant, teixim paraules, ordim la trama, deixant-me ser. Un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries, ens teixim. Plou fluixet i esperem la pluja, per regar el planter de lletres que va fent brotada. Compartim la troca de set llanes, aprenem de lletra, escoltant-nos i fent xarxa. Enfilant, teixim paraules, ordim la trama, deixant-me ser. Un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries, ens teixim. Plou fluixet, regant els vincles, encenalls de tinta i de paper. Aquí una mica el que us volia... Va tornar les fotos, deixeu aquí sol. Aquí una mica el que volia expressar és aquesta sensació. Jo m'estimo les paraules i tinc la sort que em són amigues, o sigui que podem tenir una bona entesa. I moltes vegades els gargots que me'ls dicten elles, no sé com explicar-ho. Si heu escrit, segur que us passa, que tens una idea al cap, però en canvi quan escrius surt una altra, no? I això és el que volia expressar aquí, que a vegades els mots et diuen el que has d'escriure, no? A veure, si em va bé. Plou fluixet com per no fer nosa, sento la remor de l'aigua quan arriba a terra. És un temps per lletrejar filades, per sembrar llavors d'històries a la feixa blana,
enfilant teixint paraules, ordint la trama, deixant-la ser un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries ens teixim. Plou fluixet, versets i cal·ligrames, lletadores de relats de fils i personatges, d'oracions per l'agulla enfilada. Embastem, cosint i descosint cada contalla, enfilant, teixint paraules, ordint la trama, deixant-la ser un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries ens teixim. Plou fluixet i esperem la pluja per regar el planter de lletres que va fent brotada. Compartim la troca de 7 llanes, aprenem de lletra escoltant-nos i fent xarxa, enfilant, teixint paraules, ordint la trama, deixant-la ser un regal que els mots ens diguin el que hem d'escriure, ordint històries ens teixim. Plou fluixet, regant els vincles, encenalls de tinta i de paper.